perdent amb aquest gol matiner de Canal al quart d'hora de joc. El filial noi, però, no ha tirat la tabola i al darrer minut de partit, Quique aprofitava un bon centre al cor de l'àrea per salvar un punt pel filial vermell. Y os puedo decir que hacía tiempo que no veía un equipo tan bien trabajado por parte del entrenador y con las cosas tan claras. El fútbol a veces tiene esto y hoy es el día que hoy pues nosotros empatamos el partido, porque el fútbol es un juego que a veces tiene estas cosas, pero que yo hacía tiempo que no veía un equipo hacer las cosas tan bien en un campo de fútbol. Pitjor sort ha tingut l'Atleti Balears, que no ha pogut sumar cap punt davant el Nàstic de Tarragona. Partit molt trebat, amb poques ocasions clares per tots dos equips. Ja la segona part, David Rochas aprofitava per fer l'únic gol del partit. Els blanquiblaus acabaven decebuts per no haver aconseguit la primera victòria de la temporada. Sí, ha estat un cop dur. Avui esperàvem guanyar, després de... el partit de Copa, que ens van quedar amb ganes de guanyar-los, i clar, ja necessitàvem la primera victòria, i així quan s'ha donat el partit, que ja crec que hem merescut almenys empatar, i m'han decepcionat, la veritat.